Parlàvem de l'il·lustrador mallorquí Carlos Riera, que acaba de presentar un còmic molt especial. El protagonitzen dos superherois, Capità Mallorca i en Saimadamant, que lluiten amb els seus poders contra enemics com Maria Enganxa. Tot transcorre amb lluites èpiques a espais com el Castell de Bellver. Ja en prepara una segona entrega. De superherois n'hem vist molts, però mai uns tan illencs com Capità Mallorca i en Saimadamant. Tots dos lluiten contra els enemics que volen atacar les illes. Una d'elles és la temuda Maria Enganxa. Pel camí, batalles èpiques plenes d'humor i sorpreses. Totes elles han sortit de les mans de l'il·lustrador illenc Carlos Riera. L'objectiu d'aquest còmic inicialment era fer un còmic per al meu fill. M'ha fet molta il·lusió que el meu fill tingués un còmic íntegre fet per jo, i més enllà també aquest còmic implica o suposa una crítica a tot allò que estigui fora de la justícia com està entesa. És un còmic on un grup de superherois s'enfrenten a tot allò que ens pot fer neguits dia a dia. El còmic s'ubica a espais com el Castell de Bellver, també al carrer Sant Miquel i també a la tenda de còmics Gotham. Ara prepara una segona part amb nous reptes i que estan molt relacionats amb l'actualitat. Els dos següents van sobre un poc el turisme, com tenim enfocat el turisme aquí a les Illes Balears. El primer correria dins un creuer i la segona ja sí és a Playa de Palma. Dos superherois a la mallorquina i que tenen moltes més aventures per endavant.